Li sembla prou que quan a vostè cap govern del món, perquè ni Israel ni ningú dels que vostè ha visitat li dona res de liquidesa, li sembla prou que el govern d'Espanya sigui, com ha dit el senyor Mascolell, l'únic banc de Catalunya, l'únic que permet liquidesa perquè Catalunya té un bo de ràtio quasi bé escombraria? Vostè diu, és que el senyor Junqueras és molt seriós, ens ajudarà a aprovar uns pressupostos molt antisocials. Aquí aquest grup li ha ajudat 2 anys a aprovar els pressupostos i mai se li ha acudit dir que paralitzaria l'economia catalana. Només ho fa un soci irresponsable, un soci imprudent que és capaç de sacrificar Catalunya per tal de fer mal a Espanya. I sap què li dic, senyor president? Que vostè acaba de donar-li ara la resposta al senyor Junqueras. L'economia catalana no s'aturarà. Ni el senyor Junqueras pot amenaçar els catalans ni a les catalanes, ni pot fer-ho malgrat es posi nerviós, perquè ni ell és l'amo de Catalunya ni té la capacitat per aturar l'economia catalana. Catalana és molt més gran que Esquerra Republicana i que el procés independentista, especialment quan el procés independentista està dèbil perquè vostè cada dia governa menys i treballa poc.